Sabies que gràcies a les gestions fetes arreu del Museu Marítim de Mallorca hem pogut conèixer la història personal d'un diorama. Concretament parlem de dues peces que va construir el mestre xarxer Agustín Chicón Gómez als anys 80 del segle XX. Són dues peces, dues maquetes, que representen dues tècniques de pesca diferents. Per una banda, la tècnica de l'almadrava, que data de 1982, i per altra banda, la tècnica de pesca mar de bou, que data de 1985. Com a curiositat, podem destacar que totes aquestes les dues maquetes, tant el paisatge, les figures i els aparells de pesca, l'autor els va fer a mà. Per tant, va treballar amb l'ajuda d'un família seu, que va ser el seu nebot, Juan Chicón, que també és mestre xarxer. Com a altra curiositat o element a destacar, podem dir que aquestes maquetes es destaquen per tenir un grau molt alt de detallisme i de minuciositat, on també el seu autor intenta reproduir fidelment tot el que implica la reproducció d'aquesta tècnica. Una altra curiositat, també podem destacar que tots els coneixements que va extrapolar aquest mestre xarxer a les maquetes els va fer extrapolant aquesta sabidoria que té com a mestre xarxer i també tota aquesta sensibilitat que té amb la mà.